Alors, un cop, a la Riviera, hi havia una femme que s'era maridada e cada nit el seu home partició e tornava perché el matí. Ni mai sabia pas on anava. E la giornata passava 10 anni, 15 anni, 20 anni. E al cap de 20 anys aquella femme volgué saber on è che el seu home se n'anava. Allora, a presupar, se n'anat al liens e fagué semblant de dormir. E, come de costume, el seu home se levé, d'obrigué la porta de la cosina e se n'anèn de fora. La femme tondosament se levé també e se n'anèn també de fora. Dins la curt, davant l'hostal, veig pas mai el seu home. Veig un co, so que se diu en altres països un sí o un gos, un co gros. E aquell co, fet lo tot de la curt, sauté sur la paret e se n'anèn lluny. E de l'altra part de Biau, s'ausiguen de cridals, com de luts, La pobra femme, agora en plen hivern, a ser poc. Ne volia pas tornar dintre de l'hostal sense saber què feia el seu home. Allora, sur la coberta, hi havia un carri. Aquell carri era ple de ferios secos que havia amassades per l'albaco, per l'atzall de l'albaco, per fer la pallada de l'albaco. E la femme munté sul carri e se seguien di les femmes. E esperet aquí. Havia por, tremolava, les dents hi picava i se reganyava. Allora, tot d'un cop, al truquier lluent de Brunyonac, s'ausigà sonar miatzonets. I al darrer con de miatzonets, el co gros tornà a saltar sur la paret e tenia dins lucais un auco grasso. E el co tornà dins la curt, anèt sul carri e se metèt a avançar l'aigua, una audició croc, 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 croc. Quand el co s'avançava l'aigua, tornà a saltar sur la paret e se n'anà. E la femme havia talment por que dava l'enda sul carri, se clauent dins l'hostal, ma se n'anèt pas al liens. Tornèt en plus a lo fioc, que cremassa com can, e se seguent davant lo fioc. E esperè, e se metèt a sortir al cipiler, se metèt a la pregària. E lo primer rai de l'alba donèt per la finestra. La porta se d'obriguèt e l'home dintret. E l'home diguèt, «Què fases aquí fent?» E la femme te respondèt, «D'en pied que soy maridat, d'on tu, volia saber on t'anava la nuet. Aquesta nuet soy sortida per te veure on t'anaves». E l'home demandèt, «Allora, Dio me de qu'ha vist?» E bé, dins la curt he vist un gros co, i aquell co ha saltat sur la paret. E puis hi ha augit com de luz que cridava de la viava. E puis aquell co és tornat e portava un'aigua, e a pie. E puis se metut sul carro e se metut a mangiare l'aigua e augit les osses che clicavano come croc, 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 croc. E puis se tornava dintre l'hostal. Allora l'home diguet, «Escúchame plan, aquell co que ha vist, aquell gos, aquell xic que ha vist, accorregueu, perquè cada nuet me canvia en bèstia e vau redular-me els amics. E aquell au que l'havia panada al vecí, e l'ha mangiada. Ma se havia sapido que tu eras sul carro, t'hauria mangiato tu come l'aigua. Aquí doncs la primeira del rec. Jesús cuflat de l'Urglorio, campesí, los francimans, diu ben gran de l'història, que direm los occitans, diu ben gran de l'història, que direm los occitans. Allora, aquelles contes, los aipars heu inventats, so de conte del meu hostal, s'ha el primer llibre que publicai, s'apellava Conte del meu hostal. Aquell principalment la mia mare que me contava. Era para nostre lent, de viejas, de 4 anys, pas diguis que se subengue en un rau en los enfants. Cops de caps per una porta, los valors a l'espital, un jugador più forte per casco lo sangrasal, un jugador più forte
per cascú s'engrassar. El conte del drac, su pare està publicat encara, però en som serò, me suen lleidament del meu hostal, de la mia maia, que allora he publicat un llibre, s'ha quedat, que se diu Conte de Balsàs, perquè la mia maia de son nom de família és una balsà. N'hi ha un d'aquelles balsàs que pro celebre acoll l'escrivà en francès Honorat de Balzac. Soy nascut a Crespí, in lo Segarà. Al pè de Crespí hi ha Naucelo, e per l'uent de Naucelo hi ha Canzac. És a Canzac hi ha el castell del Boc. El castell de Boc és el castell de la família Toulouse-Lautrec. La Sion Nobre, toute, Boudou l'escrira en occitan. Un premier roman, la grave sur le camí en 1956. Puis la Santa Stella del Centenari en 600, en 604 le livre del Grand Jour, en 606 le livre de Catoille. En 72, Boudou écrit La Chimère, qui est un roman historique. La casa de la Quimero, res nouval, l'electroshock, com l'humal de la terra, escupís, sang que fort. Puis Boudou est énergié, au titre de la coopération. Professeur agricole aussi au Mestier. Ici en vacances, les prend au viala do Pas de Jou, sur l'Arzac. Aquí, logo le presbiteri d'aquest village ancien. Aquí è la primera estada d'aquell país. La segunda és que en aquell país hi havia un pulicó de campanya que era per gadar els vacos. Més ara que hi ha la clotura elèctrica, la causació elèctrica, o pavesón de cop per gadar els vacos. Un son, un mosso de Centrafrica passat no tome la sua feina, la sua famiglia, e davant la voglia per essere lucco. E lui sapeva che a quella moda la Centrafrica d'avere de sala de mangiar rustica, che per lui ha avuto un cabinet rustic, una taula rustica, allora so che podia fare più rustica, cosa sarebbe un co, la finalità che il co seria de stile della nostra sala de mangiar, che non crea crumpa lucco, e crumpare lucco lo prendeva a Centrafrica, e lo metteva di lo salume, e lo sugnero, che il co era pulito. Mes, la fiera arrivette, e lucco sortiguet per se passezzar-me la patrona. E sul fieidal hi havia un paesan que menava un vedel. E l'uco descapeta la patrona e mu diga el paesan, perché aquel proverbi que sigui a Centrafrica, prenes un co de campanya a la vila, lo primer que m'ho dis és un paesan. He perduto la mio guerra, blanc de d'or es macurú. Se me gagno la mio terra, mascarò la mio dolor. Se me gagno la mio terra, mascarò la mio dolor.